Benvinguts a la sisena prova del circuit de la DIPU. El calendari degà de l'atletisme popular espanyol ens porta en esta ocasió fins a Godella, a la comarca de l'Horta Nord. El pavelló cobert de la localitat és el lloc on té muntada la infraestructura de carrera a l'organització. Per així passaran els més de 1.000 atletes inscrits a la prova. Després de la pertinent identificació i ja amb el dorsal assignat a la mà, cada participant s'endú la seva corresponent bolsa de corredor. Un obsequi de les organitzacions per a tots els inscrits, un costum que ha arrelat amb força en el món de les carreres. El dorsal és la nostra matrícula a la carrera. La numeració és distinta si es tracta d'un participant al circuit. En aquest cas comença a partir del número 7.000. La borsa és indistinta, igual per a tots. Això sí, a Godella les camisetes tenien tallatge diferent, tant si eren per a home com si foren per a dones. Els amics del Parotet de Massanassa ja tenen les seues. Anem a estudiar el recorregut, que després no vinguen les sorpreses. La que ens espera sembla dir este participant que necessita ajuda externa per a posar-se el seu dorsal. Eixim del pavelló i anem a l'avinguda Acàcies, on l'ambient és espectacular. És la tercera vegada que ho han aconseguit, és molt difícil. Està a la Diputació, això és molt exigent. La gent que va al circuit cada any, per lo menos Godella, se supera. Tots acaben molt contents, acaben en ganes de tornar. Per això avui estan així més de 1.200 persones per córrer. Entre ells el Never Stop Running, copant l'arc d'Icida amb la seva foto. Així està també Correliana. Els amics de la Vall de Segó. I com no, els Runners of Godella, que corren a casa. Poblats Marítims tampoc s'ho vol perdre. Els pràctics del club a les 9 ja estan a punt. Però abans cal calfar bé. I també fer carasses si la càmera te mira. Preparem-nos que la vesprada serà valenta, fa calor i el recorregut té trampa. Això és el que es comenta abans de l'eixida. Espai amb les costeres de Godella que si no regules bé poden passar factura. Els atletes de Càrnica Serrano se la coneixen molt bé perquè esta carrera és tota una tradició en les carreres populars valencianes. Ja estan a punt també els favorits Hassan Auchar, María José Cano i a veure com els va la vesprada a Luis Félix i Octavio Sánchez. En primera línia està també Wais Citan, però que no podrà puntuar per al circuit de la DIPU ja que no es va inscriure a temps. I així arribem al moment més esperat, que comença l'espectacle. Així es dona l'eixida des de davant mateix del pavelló poliesportiu de Godella, en l'avinguda Acàcies, en plena urbanització de Camp Olivar, una zona tranquil·la amb cases de camp i xalets, però que eixa vesprada del 23 de juny patiria una invasió de corredors populars. La trampa a la que feien menció abans és l'orografia del terreny, un continu trencacames que aportaria bones dosis d'espectacle a la carrera. Només començar a Auchar i Citan marquen distàncies respecte als seus rivals. Darrere un grupet comandat per Luis Félix i Octavio Sánchez, amb Julián Ramírez i Jorge Marí. Des de l'eixida el pilot s'estira molt i és que les contínues pujades i baixades del recorregut van a fer molt difícil portar un ritme constant. Els veïns de Godella i Camp Olivar ixen als carrers per a disfrutar de l'espectacle. Són 10 quilòmetres i cal dosificar bé l'esforç, perquè tot i que la distància no és excessiva, la calor de la primera carrera de l'estiu pot arruïnar més d'una marca. Auchar comença a distanciar-se lleument de Citan al capdavant de la classificació. Per darrere Luis Félix Martínez i Octavio Sánchez circulen junts. Fulgencio Sánchez de Tragalegües ho fa sense la companyia de ningú. I així veiem per primera vegada també en solitari a la primera classificada del circuit de la DIPU, María José Cano. Hassan Auchar a poc està despenjant a Citan. En tercera posició veiem a Khalifa Sarnoun i compartint la quarta i cinquena posició Octavio Sánchez i Luis Félix Martínez. Este punt intermig de carrera ens permet veure també junts a Jorge Marí i Julián Ramírez i no molt lluny d'ells al promesa Antonio Cubero o l'atleta del Delta València Samuel Rodríguez. Així tenim el líder de la categoria de veterans B, Miguel Ángel Plaza, amb Benito Pancorbo molt a prop. En categoria femenina comanda la classificació María José Cano, però a molt poca distància veiem a Raquel Landín en segona posició. El tercer lloc provisional de carrera en aquests instants ja l'ocupa Patricia Montalvo. Com és habitual, també en posicions destacades trobem a la corredora de Buñol, Elena Cambres, i a la primera veterana B, María Antonia Serrano Jareño. L'expectació és màxima pels carrers de Camp Olivar.
és el primer dissabte d'estiu i a Godella ja és tota una tradició sumar-se a la festa de les carreres populars amb esta 10K Godella Nicoboco. Xocar la mà dels participants és una manera de contagiar il·lusió i endur-se la família al complet, una forma d'integrar-se en el meravellós món de les carreres. El Club a les 9 és l'organitzador de la 10K Godella Nicoboco. El Club de les 9 pues está formado por 132 socios y socias. Es un club amateur, no tenemos atletas profesionales, no tenemos entrenador. Lo que sí que hacemos es correr juntos y pasárnoslo bien juntos. Pues organizamos fiestas juntos, la cena de Navidad, unas paellas en verano y bueno, por supuesto la gran fiesta de organizar la 10K todos los meses de mayo, junio, todos los años. Esta carrera ya es la 16ª edición y en general siempre ha sido una carrera de 10 kilómetros, pasando tanto por el casco antiguo de Godella como por Campo Olivar y los campos de naranjos que tenemos por esta zona. María José Cano es manté en primera posició, però la seva manera de córrer no és tan fluida com en altres ocasions. I a no massa distància, Raquel Landín, ben escoltada, espera la seva oportunitat. En esta imatge panoràmica s'observa perfectament el terreny sinuós de la 10K de Godella. Contínues costeres i pendents, un tipus de recorregut al que uns s'acoplen millor que altres. Veiem a Patricia Montalvo, Joana García també en posicions davanteres i estem encara en l'equador de la carrera, moment per a hidratar-se, que fa molta calor. És un consell i també una obligació que hauria de tindre sempre present tot corredor i corredora. A l'estiu especialment, però, al llarg de tot l'any també s'ha d'anar molt en compte amb la hidratació. És fonamental per al rendiment, però per damunt de tot estem parlant de salut i que no se'ns oblide mai que si estem a les carreres és per a gaudir de la vida. Per tant, mai hem de posar-la en perill. La carrera està maurant i les posicions estan també prou definides. Joana García circula en quarta posició i cinquena és Helena Cambres. Per davant Landín llança un atac al que no pot respondre María José Cano. La meta cada vegada està més a prop i les posicions ara sí poden ser definitives. Es nota en la cara que fan els participants. Algunes, com esta corredora, fins i tot utilitzen un banc públic per a recuperar-se de l'esforç. La 10K de Godella entra ja en la seva recta final. Els participants oloren la proximitat a la línia de meta. I el primer en arribar, com estava previst, va ser Hassan Auchar, batent a més el rècord del recorregut per segon any consecutiu. Cuando me ve a la mitad y allí está 30 y pico, pues me ha animado allí y he hecho un sprint espectacular para bajar de mi récord del año pasado. En segona posició, a més d'un minut del guanyador, arribava Wais Sitan i el tercer lloc de la classificació absoluta va ser per a Khalifa Sarnoun, del GAES Running Team. El primer espanyol en meta va ser Octavio Sánchez, ocupant la quarta posició. I arriba el moment de viure el triomf femení. Raquel Landín s'endú la victòria remuntant des de la segona posició. A ver, pues tengo que decir que venía muy cansada porque el fin de semana pasado fue muy exigente y la semana que estoy orientando mi plan de entrenamiento hacia la pista, que ahora ya vienen todas las competiciones fuertes, también ha sido muy duro y el último día fuerte lo hice el jueves y yo tenía en mente decir, el sábado voy a estar cansada, con un día no sé si recuperaré, pero la mente, en estos años de lesión he aprendido que la mente lo es todo y tiro de ahí todo lo que puedo. Y mira, al final, poco a poco he ido encontrándome en carrera y, bueno, he podido ganar. María José Cano es va fer amb la segona posició i assumint també esportivitat que avui la seva rival havia sigut millor. Salió muy débil, eso hace que falte confianza y fuerza en ti. He ido delante en el kilómetro 7 o así, Raquel y yo nos hemos juntado. Hemos aguantado hasta el kilómetro 9, pero ahí ese plus de cabeza o de lo que sea es lo que ha faltado hoy. Tercera va ser Patricia Montalvo, com sempre molt regular en el seu rendiment, i després més arribades. I ara, com sempre, les valoracions finals. Dura, muchas cuestas. Menos mal que ha llovido un poquito al principio, se ha ido el sol y bueno, se ha podido hacer bien. Bé, molt bé, millor de lo que em pensava, que estava un poc cansada, perquè hem tingut
una festa en el club de córrer 24 hores i venia un poc canseta, però bueno, encara més bé de lo que em pensava. Molt contenta. Muy bueno, la verdad. Subiditas, bajaditas como todas, pero muy bien. La verdad es que muy bien. Complicado, demasiado desnivel para lo que estoy acostumbrado, pero bastante guay. Muy divertido, más rápido de lo que pensaba, que aún así he mejorado tiempo y creo que volveré el año que viene. Como siempre, durilla, sube, baja, no hace hecho tanto calor como los años pasados porque ha llovido un poquito. He intentado quedar de primera local, no ha podido ser, pero he mejorado la marca, estoy contenta. Pues la verdad es que es la primera vez que la hago y me ha parecido fantástico. El principio un poco duro, cuesta llevar, pero bueno, al final manteniendo, al final se acaba fuerte. Pero muy bien, muy bonita, para repetir el año que viene. Perfecta, la carrera perfecta. Al final parecía que iba a hacer calor, pero muy bien y muy divertida y muy bonita. Me ha gustado mucho, volveré seguro. És molt xulo perquè és varietat, tens costeres, per amunt, per baix, tens un tros de camí, tens curves, que a mi m'agraden les curves perquè no t'embales tant si és una recta llarga. M'agrada un montón, té un poquet de tot. Ha sido sufrido, la verdad. Mucha subida, muchas bajadas, ha sido sufrido. Pero bueno, lo hemos pasado bien. Yo y mi compañero lo hemos pasado muy bien. Como todos los años, pero yo este año no estoy bien y estoy hecha polvo. No, lo siguiente, pero muy contenta. Pensaba que no le iba a acabar, que tengo los pies llenos de bambollas. Bueno, 1.000.000 de gracias. Gracias, un besito. Muy bien, un recorrido muy bonito y sobre todo espero que para agosto vengáis a la carrera que se hace en Utiel, ¿vale? Venga, gracias. Avui vos presentem a Marillum. Hola, el meu nom és Marillum i soc del club de Godella de les 9. Em vaig plantejar començar a córrer ja fa molts anys perquè jo tenia una activitat que tenia molt d'exercici físic, vaig deixar de fer-lo i entonces vaig trobar el club y es comenzó a agradarme y es comencé a correr, pero ya fa por lo menos 14 o 15 anys. La meva sessió d'entrenament ideal és eixir pronter, a les 6:30 del matí, que no n'hi ha quasi tràfic i se corre prou bé, molt a gust, però sempre en companyia. Córrer soles no m'agrada. La meva motivació per córrer sols és una motivació personal, és meua, no tinc a ningú ni ninguna figura que seguir ni res, és una motivació molt personal. El running per a mi no és ninguna moda passatgera, és ja un hàbit ja creat i fins que el cos aguante continuaré corrent. Jo quan isc a córrer no isc de casa sense les zapatilles i sense la meva companyera Eva, que és del meu club, que vaig molt a gust corrent en ella a les 6:30 del matí. Per a córrer, la distància que més a gust estic són distàncies més llargues, a partir de 15 o 20 quilòmetres. El meu objectiu en aquest esport, la veritat és que no tinc ningú objectiu, és seguir avant i córrer el que puga sense lesionar-me i per trobar-me a gust. Repassem les classificacions del circuit després de 6 proves disputades. Comencem per la masculina. Anem ara amb la classificació femenina. La propera carrera del circuit de la DIPU tindrà lloc el 28 de juliol. Serà la 36a edició de la Volta a peu de l'Eliana, una de les carreres més antigues del nostre calendari i que un any més tindrà el seu dia al calendari Degà. Una oportunitat per a gaudir de la geografia urbana i rural d'esta localitat del Camp de Túria. Eixa serà una altra història que també viurem amb la mateixa passió amb la que vos hem contat el que va passar el dissabte 23 de juny a Godella.